és un sistema InSynergy que està controlant un blending que estem fent amb aquests dos projectors mòbils de Christie. A més, estem controlant els projectors, el desplaçament de la lent i el canal gravat als projectors. Veuràs que cada 5 minuts aquest blending que tenim aquí, que està, com veus, perfectament quadrat, fa això, varia. Movem la lent, canviem la font del projector, canviem el zoom i canviem el focus perquè surtin dues pantalles separades amb una altra font que tenim controlada al projector. Això no té res a veure amb l'InSynergy, o sigui, aquesta font és la tele, directament. Un TDT que tenim posat allà, que algú ha col·locat antena 3 HDMI. Llavors, el que fem nosaltres amb això és demostrar que el pas de motor de la lent d'aquests projectors és tan exacte que et permet variar-lo així i ara veuràs que d'aquí un minut es tornarà a posar el blending i quadrarà exactament igual. Tot i que el blending ni tan sols està fet amb el projector, sinó que l'estem fent amb el sistema de control InSynergy que tenim aquí. De fet, tenim l'InSynergy controlant això i controlant el nitro, que el veurem després. I el que fa és, bàsicament, tenim creada una llista de reproducció de vídeos, una miqueta de deformació d'imatge perquè quadri bé el blending, i tenim el blending en si. Ho podríem fer amb el projector, però així demostrem dues coses i demostrem que el projector és útil tant per si mateix com per amb altres. I com veus, el blending aquí quadra perfectament. El projector aquí és d'alta gamma, però amb un sistema tipus InSynergy tampoc et calen projectors d'alta gamma. Ho podries fer pràcticament amb qualsevol projector. Sí, de fet, podem fer blendings amb IBTX i fem blendings amb IBTX.